voleu que vos expliqui com varen fer el videoclip? I a la tele tot suposa molta feina. En el videoclip m'hi veig jo, que som el protagonista, en Neus, a les rates i en Gogó. Però darrere les càmeres hi havia una gentada. Estic molt contenta! Sortirà un videoclip! Yeah! I com que el reggaeton d'Estauró és una cançó molt estiguenca, per ballar, vaig voler dur amics meus humans a la platja i en varen venir moltíssims. Hola, Lots, mira, estic molt nerviosa perquè acaben d'arribar els nins i anem a aprendre reggaeton, que segur que ja el saben ballar. Són molt llestos. Els nins i les nines havien d'aprendre a ballar la cançó. Jo vaig molt bé, però els humans no són tan hàbils com les monedes. I varen haver de practicar durant hores abans de poder enregistrar. Atenció, tots a la fila ben recta. Comenzarem ja, ¿vale? Vale, vosotros. Sí, dues amigues meves i de na Neus, que són ballarines, se varen inventar la manera de ballar aquesta cançó i mos varen ensenyar a tots a ballar-la. N'heu d'aprendre. És un ball molt divertit. Elles ballaven davant i tots els nins, na Neus, la rata, en Gogó i jo les imitàvem. La coreografia la vàrem haver de repetir moltes vegades. I feia una calorada! Però tots els nins varen acabar ballant molt bé. I mossega sense fer mal. No entenc per què enguany va agafar dues ballarines humanes per fer la coreografia. Jo l'hagués feta molt més divertida. Jo, de jove, era un gran ballarí i encara estic fort i flexible. Heu vist com votava jo en el videoclip? No tothom pot votar tan amunt. Vots de 2 metres pegava. Que com ho feia Nordi per votar? I de no va ser fàcil. Alerta! He dit que alerta! Amb més delicadesa, que si caic me faré mal. Allots! Per què ensenyeu aquestes imatges? Som aquí per fer un videoclip. Uau! Quin pareo més polit! Pong, saluda! Hola, jo no duc banyador. Quina serà la cançó de l'estiu? El reggaeton del Tauró. Que per què un reggaeton? Bé, de fet, la cançó El reggaeton d'Estauró no és un reggaeton. Però què passa? No poden posar reggaeton en el títol encara que no sigui un reggaeton? A més, la cançó va d'un tauró, però tampoc va en cap tauró. Perquè vosaltres pugueu veure el videoclip, vàrem haver de mobilitzar un gran equip. Hi havia càmeres, operadors de so, realitzadors, producció, maquilladores, actors, encarregats de trezzo i molta gent més. Per això ha estat una gran experiència. Hi havia càmeres per tot, i amb una grua. Varen ser moltes i moltes hores de rodatge a la platja. Jo, en el videoclip, faig de vigilant de la platja. Yeah! Perquè som el més curro, el més fort i el més intel·ligent. Guapes! Do you speak English? A la platja vaig triomfar. Tothom me demanava autògrafs. Hola, voleu un autògraf? Però
Som molt famós, no me coneixeu? Voleu un autògraf meu? Sí! M'agradeu la barba? M'agradeu la panxa? Ai, sí, més. Hola, guapes! Heu estat mai al lotes... d'una rata galàctica? Tots els nins i les nines deien que jo som el seu personatge preferit. Som un guai. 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 Neus. Hola, bon dia, el meu nom és Quique Díaz, soc ajudant de producció. A veure, atenció! I estem aquí a la platja fent aquest videoclip de la cançó de l'estiu. La meva funció és que Gogó no es perdi per cap lloc, perquè avui és molt important que en Gogó estigui aquí a la platja. Gogó? Gogó? Que si hi havia un tauró? Clar que sí, un de molt gros. I va atacar els humans, però jo me vaig tirar dins l'aigua i me vaig barallar amb ell. Li vaig pegar 4 bufetades i el tauró se'n va anar pitant. Havíeu vist taurons a la platja? No. Jo no. No? Gogó, bones! Que estrany, això no pareix una platja. Crec que m'he perdut. Gogó! Hi va haver qualque pujada de fums, d'aquestes tan típiques entre els actors. Som un artista, no una màquina. Sí, m'han duit fins aquí. Els de producció s'han portat molt bé en joc. Sobretot en Quique, que és molt simpàtic. M'ha fermat amb una corda i m'ha tancat dins la furgoneta perquè no me perdés. És molt simpàtic, molt. I diuen que aviat me tocarà enregistrar. L'escena més difícil. Jo crec que va ser l'escena en què preníem el sol. Feia molta calor i això se me van fondre 2 xips i me va entrar arena pels forats. Jo, ajagut, estic molt incòmode. Per això, quan vaig a la platja, sempre estic dins l'aigua o en el bar. Les meves 2 escenes preferides? M'agrada molt el principi del videoclip, quan arribem tots junts a la platja, caminant en fila i cantant. Però és fàcil, però varen tenir molts de problemes. Nordi mos va caure dins l'aigua i se va electrocutar, i se va quedar emperdelat amb un somriure a la boca que li veiem durant tot el videoclip. I també mos ne varen dur un bon ensurt amb en Pink. Me'n vaig a nedar! A què? Que me'n vaig a nedar! Què? A nedar tu? Sí! No en tens ni idea! Sí que en sé! Jo net molt bé! A veure... Ara veuràs! En Pink se va tirar dins l'aigua per fer creure a Pan que sabia nedar i va desaparèixer. Ai, per sort varen veure l'antena que sortia dins l'aigua i el varen poder treure. Ah, quina asa! Jo... La part que més em va agradar a la gravació va ser quan cantava i ballàvem en guai. Ah, i els trots de reggaeton que el van repetir un munt de vegades. 3, 2, 1, Hola, mo mare. Hola. Gogó, vés a gravar, vés cap allà. Gogó! 4, 3... Hola! Som en Pink! Un autògraf! 2, 1... Àudio! Els taurons mosseguen, el tauró fa por. Si se t'acostes te prendràs banyador. El tauró vol gresca, el tauró és marxós. Toca-li l'aleta i te ballarà un reggaeton. I doncs sí, vàrem estar de les 7 des de matí fins a les 7 de l'hora baixa enregistrant el videoclip. Ai, ha estat el dia que més bé ho he passat a la platja.